La qüestió de la multa pel dèficit d'Espanya encara no ha acabat. Té una segona part, que és que quan un estat no pren les mesures adequades per corregir el dèficit i està en procediment per dèficit excessiu, també se li poden suspendre els fons de la política regional, els fons de cohesió, etc, etc. Això creiem que és un grandíssim error. La condicionalitat macroeconòmica en els fons de cohesió és una qüestió que s'hauria de retirar, que no té cap sentit, que els Verds aquí en el Parlament Europeu sempre hem denunciat que la irresponsabilitat del govern central, la seva mala negociació, no pot acabar recaient o castigant uns fons que van a comunitats autònomes, ajuntaments, i juguen un paper molt important en el desenvolupament socioeconòmic. El dilluns, a Estrasburg, tindrem una sessió conjunta de la Comissió de Política Regional i d'Economia amb la Comissió per debatre aquesta qüestió. I el missatge nostre serà molt clar. Primer, les mesures i el marc legal fiscal actual de la Unió Europea està obsolet i s'ha de derogar. Només s'aplica en aquells països que tenen dèficit excessiu, però, per exemple, aquells països que tenen superàvits de la balança comercial excessius, com és el cas d'Alemanya, a qui també se'ls hauria d'aplicar, no se'ls aplica. I, en segon lloc, no es pot aplicar condicionalitat macroeconòmica a aquest tipus de fons. Per tant, el nostre missatge el dilluns serà clar. Estem en contra de que suspenguin aquests fons, volem que aquest procediment es suspengui i esperem, evidentment, que la pressió del Parlament Europeu, que hem exigit tenir una veu en aquest debat, pugui, finalment, acabar en que no hi haurà una suspensió d'aquest tipus de fons, i així ho esperem.